no cregui que sigui més difícil cantar en occità, ne d'aurite amunt de meva llengua que dilleu parlen menys persones que en anglès, per exemple, no? Podries pensar que si cantes en meva llengua que parla més gent, pots anar més mercat i pots arribar més munt. No et sai. Meu nom és Ali de Sants, vengui de la Val d'Aran, que viu a Petita Val, en Miell dels Pirineus, en costat de Catalunya. En aquesta val parlam meva llengua, que era occitan. Concretament parlam el dialecte aranès. En occitan se parla en tot el territori d'Occitània, que abarca 4 estats: Itàlia, França, Mònaco i Espanya, la Val d'Aran. Composi cançons en aquesta llengua. Joana, tu, breve home de muntanya, avui he viscut una vida sense luxes. Família humil, pats i honestedat com a estàndards. Hi ha una net, hi ha ventada de l'antiga, i a mi que els flaires és sus de la mar. La singularitat era de mostrar sense vergonya les teves diferències, d'oferir-les a tau i d'ensenyar-les amunt. Creu a curiositat. Pensi que hem més fort i se'ns relacionant des de les nostres peculiaritats, ens les daurem tan munt, que si assajam d'amagar-les, de deixar-les de costat, i prenen el que hi de munt, perquè perdem la nostra personalitat. He après a escriure, a llegir, a parlar. Això significa que ho carrem de més sincer, la relació que amb aquesta llengua, que ho carrem més sincer que la que pugui haver amb d'altres llengües. Per tant, la meva manera d'expressar-me serà més vertadiera. Nice to meet you. Do you make music? Well, I have an arts company. I am a songwriter, and with accordion or guitar, and I'm playing with him. Oh yeah? Guitarist. You're a guitarist? Yeah. Awesome. Cool. Donc eu soy Pauline Curtial, soy guitarrista. Fa un an i mig que joc a meva idea. Perché cantare in una lingua che solamente hi ha 10.000 locutors del món d'aquella llengua, o menys. Aquest pensament, cançons artístiques que fan com les trotens. Al final, el que hem vist, i era cert, a New York, és que el públic se'n fot d'acord. El públic, el que va recompensar, és el viatge que has de fer, el que te ressembla a tu, amb sinceritat. Se passé superbé, la veritat, sigui sorprenent perquè no havia... Bueno, ell és el primer cop, així en els Estats Units, de fet, ell és el primer cop que creu ir a l'Atlàntic, no havia vengut jamés en Amèrica, en cap país. Molt sorprenent l'experiència d'expressar-me en anglès. La veritat és que torné a trobar aquella connexió amb el públic. Hi havia feedback, hi havia... Bueno, parlàvem entre nosaltres, ens compreníem, hi havia risc. Vull dir, com en qualsevol altre lloc, digueu. En total llibertat. És molt bona reviva. It's my first time that I make a concert in English. Thank you. It has been a very good experience. Thank you. Hope you're welcome. La idea és de viure la llengua. La viure a través de una música
Hi ha música, com a idea actual, no? Contemporània, diversa amunt a les influències que cada dia van més ràpid. Música universal, diversa, de més raïts, les raïts són la llengua.